Vicent Andrés Estellés va ser un dels poetes catalans més representatius durant la postguerra. A la seva poesia podem veure un clar reflex de la societat a aquella època, fent dels seus poemes un espai directament al passat. A la seva obra, Llibre de Meravelles, escrita entre 1956 i 1958, però publicada en 1971 a causa de la censura, l'escriptor burjasoter plasma la seva realitat. Però centrem-nos en la seva obra, concretament en la temàtica. Els temes del Llibre de Meravelles són ben diversos, però podem dividir-los en 4 blocs. Primerament trobem el bloc de l'amor, en el qual el poeta dona veu al seu cor, parlant tant d'amor com d'inclús de sexualitat. I és que, com Estellés deia, el sexe és per viure'l i després per escriure'l. En aquest bloc trobem els poemes. Demà serà una cançó, Els amants i No escric èclogues. Més tard, podem diferenciar el bloc de la postguerra, amb poemes de caràcter trist, on Estellés conta històries estretament relacionades amb aquest període i les dures condicions de vida patides pels ciutadans. En aquest bloc trobem els poemes L'estampeta, per exemple, i Temps. També existeix un bloc de lluita social, on el nostre poeta afirma la lluita contra el franquisme, això sí, tot darrere d'una censura, i assumeix la veu del poble en aquesta disputa. En aquest bloc trobem els poemes Assumiràs la veu d'un poble i Un entre tants. Finalment, al darrer bloc temàtic del Llibre de Meravelles, el de la ciutat, Estellés ens parla del seu amor més ferm, l'amor a la seva ciutat, l'amor a València. En aquests poemes, cal remarcar, hi ha una clara presència de dicció espacial, amb els noms dels llocs concrets de la ciutat, a més de l'evocació als clàssics de la llengua, com és Ausiàs Marc. En aquest bloc trobem els poemes Ací i Cant de Vicent. Si bé aquests dos blocs ens poden servir d'orientació, és important recordar que cada poema té un tema propi i cal indicar-lo en cas que se'ns pregunte a l'examen. Posem l'exemple dels amants, on el tema és l'amor apassionat i salvatge que perviu en el temps. Aquest tema el podem veure, per exemple, en el següent fragment. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. I això és tot. Esperem que hagi sigut d'ajuda per als vostres exàmens.